El meu destí no era Catalunya, el meu destí era França, i bueno, després de 6 mesos d'arribar a França, vaig venir aquí, a Vic. D'això ja fa 10 anys, aquest mes de febrer, i sóc aquí. Res. No sabia res, no sabia que existia una llengua, una tradició, tot un sentiment i ideologia també. Tu pots conèixer a una altra cultura, a una altra societat a través de les seves costums i a través de les tradicions. Crec que això és un punt de partida per poder entendre'ns els uns a els altres. Aquell sentiment sobiranista, sobretot. És totalment diferent, perquè jo crec que les persones que ja vivim aquí comencem a transmetre per què aquest sentiment, i que no solament es quedi en un sentiment o en una ideologia catalanista, sinó de veure des d'un punt de vista econòmic, que això a Catalunya li pugui permetre ser un estat nou que millori el seu benestar. Lo estic vivint d'una manera normalitzada, perquè jo m'ho crec i perquè jo me sent que soc d'aquí, sense deixar que soc peruana, que també això mai l'oblidaré, i també estic convençuda i dic que falta molt també en poder explicar-li a la gent el per què es demana la independència. Per mi, la normalització és un pilar de lo que és la inclusió. I jo crec que aquest pas encara no l'hem aconseguit i que d'això encara s'ha de treballar molt. Per què? Perquè si normalitzem, estic involucrant a tots. Estic a favor de que Catalunya sigui un estat independent, és una corresponsabilitat de totes les persones que vivim aquí. És normal voler un país normal.